Jazz Club a la xarxa. Des de la nova Jazz Cava de Terrassa amb Susana Carmona. Original, singular i interessant. Aquests han estat els tres adjectius que Josep Ramon Jové, director del Jazz Tardor 2021, ha dedicat a Antus. Nosaltres us ho hem avisat en el sumari, que seríem nosaltres avui al Jazz Club, i aquí el tenim. Què tal, Antus? Com estàs? Molt bé. Encantat de saludar-vos. Doncs nosaltres també, de que tornis al Jazz Club, perquè ja havies vingut a Terrassa i al programa amb motiu de la presentació a la nova Jazz Cava de Calidoscopi. Així és. I ara doncs tornes per presentar un nou disc, aquest Acrobatic Heart, que estem escoltant ja un tema que porta per títol Festum. Així és, correcte. I de què parla Festum? Doncs Festum parla d'una festa. M'ho ha semblat, he pensat, calla. Sí, és una festa i per tant és una celebració. La celebració a la vida, la celebració de la música, la celebració doncs, de compartir temps amb les persones que estimem i sobretot l'estimació pel Mediterrani, que efectivament la peça vol ser també doncs una forma de recrear aquests aspectes, aquests aires mediterranis que tenim per aquí, amb els quals jo estic completament enamorat. Bueno, enamorat, identificat, els portes dins. Sí. Sicília està envoltada de Mare Nostrum. Correcte. I tu, la teva música també, són aquests ritmes mediterranis amb aquest jazz contemporani. Explica'ns una mica... com definiries Antus? En quant a la música, és clar. Una persona ambiciosa, una persona també molt perfeccionista, i això no sempre és una virtut, a vegades és un defecte. Una persona amb ganes de fer música, amb ganes d'arribar als objectius que té prefixat i amb ganes de compartir tot això, la creació que faig amb el meu públic, perquè sé que és un públic molt entregat, així ho hem vist en els concerts que hem fet. És un públic també molt present a la xarxa social i per tant tinc moltes ganes de compartir amb tots ells, amb el públic, doncs aquesta experiència, nova experiència que trobem doncs en aquest nou disc Acrobatic Heart. Com podeu escoltar, Antus és una persona sensible al món que l'envolta i, de fet, Acrobatic Heart no deixa de ser una mostra d'aquest impacte del món, no? D'aquest pujar i baixar, d'aquest córrer, d'aquest anar més a poc, tot el que els sobresalts que ens va portant el dia a dia, no? Estan, en certa manera, reflectits no només de forma personal, sinó també amb el que fa la societat. Hi ha un discurs, una temàtica, un missatge en aquests temes. Correcte, així és. De fet, el disc pren aquest nom, Acrobatic Heart, cor acrobàtic, perquè tots nosaltres tenim un cor acrobàtic, no només jo. I per tant el disc vol ser un reflex del que viu també la societat. Vivim històries diverses i que poden canviar fins i tot d'un dia per un altre. Històries d'amor, històries a vegades que ens posen tristos. Per tant aquest cor ha de fer aquests salts dels quals parla tu, ha d'anar cap amunt i cap avall i per tant... diguem-ne que això fa que el cor s'ha d'acostumar en aquests ritmes, no?, frenètics a vegades. I, clar, no tan sols situacions personals, sinó també situacions col·lectives, com deies tu, i per tant en el disc també trobem temàtiques socials, com per exemple en Mare Mortum o Portrait. Mare Mortum, que jo deia de Mare Nostrum pel Mediterrani, Mare Mortum versa sobre la migració, sobre aquest cementiri que s'està convertint, sí, la Mediterrània, principalment. Sí, una història molt trista que està durant massa anys, que nosaltres com a ciutadans aquí de tot Europa potser sabríem què fer. El nostre cor d'alguna manera ens diu què és el que faríem. Malauradament a nivell polític això sembla que no s'està solucionant, però mentrestant tenim moltes persones, massa persones que estan morint en el Mediterrani, que busquen un futur millor i que malauradament
no arriben, diguem-ne, a terres europees. A vegades ho fan, són els més afortunats, però qui es queda allí en el Mediterrani són persones que no són ni tan sols un número. Mai sabrem les seves històries. I, per tant, Mare Mortum vol ser un homenatge a aquestes persones que perden la vida en la mar. I, d'alguna manera, per part meva hi ha una certa sensibilitat amb aquest tema, perquè jo vaig arribar a Catalunya fa 18 anys, vaig venir amb un avió des d'Irlanda, però m'identifico amb aquestes persones o m'apropo emotivament amb aquestes persones, perquè entenc que ells també estan buscant una vida millor. Parlàvem de la música mediterrània, d'aquests sons que tu, lògicament, com a sicilià i membre d'aquesta comunitat, t'influeixen, però també del jazz, d'aquesta improvisació o música improvisada que és el jazz, i aquest missatge contemporani que portes amb els teus treballs discogràfics, una fusió que s'escau. Sí. Trobes que enganxa bé? Sí, sí, trobo que la meva mediterranietat s'enganxa, doncs flueix molt bé amb el panorama jazzístic que he trobat aquí a Catalunya, per una banda perquè també els músics amb qui treballo doncs són molt mediterranis, i per una altra banda, si no ho són tant, ja em va bé que puguin expressar tot l'art que tenen a dins a través del jazz contemporani, perquè, com deies tu abans, és una convergència, d'alguna manera, de sons com, per exemple, del jazz contemporani i de la mediterranietat. Tu vas marxar de Sicília, ho comentaves, fa uns anys. Vas passar abans, o més d'11 anys, perquè abans vas anar a Dublín. Correcte. Vas estar a Irlanda. A Dublín vas treure o vas editar el teu àlbum de debut, aquest Dreamer. Era un somni, el fet d'arribar a un altre país, marxar de casa, a trobar noves emocions i poder fer noves creacions? Sí, era un somni. De fet, tenia moltes ganes d'entreprendre aquest viatge, descobrir millor doncs les meves possibilitats musicals, arriscar-me, posar-me en qüestió, aprendre des d'altres, diguem-ne, països, experiències, noves persones, i per tant a Dublín vaig trobar doncs tot això. Per tant, l'experiència a Irlanda va ser molt positiva. Molt positiva també quan les situacions eren adverses, i parlo més que res del clima, perquè les persones allà són fantàstiques, molt amicables, però, com deia abans, situacions adverses, com per exemple el clima, que em va fer entendre l'importància de ser mediterrani, de què significa el sol, el mar i tots els sons que trobem en el Mediterrani. Per tant, trobar a faltar tot això va ser molt inspirador, perquè em va portar a, primer de tot, a entendre millor el significat intrínsec de la mediterranietat, i després doncs de poder compondre en aquests aspectes, no? Llavors arriba Radici, aquestes arrels, quan ja ets a Catalunya. Sí. El 2015 surt el teu tercer àlbum, aquest Profundament Jazz, això que parlàvem, d'aquesta comunió entre la Mediterrània i el jazz. Aquí ja eren arranjaments propis, ja eren lletres, temes originals. Sempre t'ha agradat la composició? Sí, sempre m'ha agradat la composició. En Radici i Profundament Jazz faig un treball d'arranjament, per tant estic treballant amb temes que no tenen autor, que són cançons populars de Sicília, però que jo vaig revisitar en clau de jazz, i en Profundament Jazz doncs poso potser més en pràctica els arranjaments i també posar lletra a temes purament instrumentals, com per exemple composicions de Chick Corea o de Wayne Shorter, i després més endavant doncs de Chet Baker. De fet, a algun lloc he llegit que se't qualificava crooner del jazz mediterrani. És sí, possible? Sí, això diuen. I t'agrada aquest qualificatiu?
Sí, diguem-ne que qualsevol qualificatiu que sigui positiu, doncs m'agrada, efectivament. Però no sé si sóc realment un crooner. Ho sóc a estones, potser, perquè quan canto, per exemple, Chet Baker o canto alguna cançó estàndard de jazz revisitat amb arranjaments propis, doncs potser m'apropo a aquesta figura, però quan estic cantant composicions pròpies, com per exemple temes de Chromatic Heart o de Kaleidoscopic, doncs no em sento tan crooner, em sento més un cantautor, perquè com deia abans intento tractar temes personals que són experiències que tothom vivim, però també temes socials. Has fet esment a Kaleidoscopic, que em fèiem a l'inici d'aquesta conversa, aquest treball que suposa la teva quarta entrega, que surt el 2017, que ja presentes aquí a Terrassa, a banda de l'espectacle, el concert també que feies de temes de Chet Baker, com has explicat. Ara arriba aquest bueno, Kaleidoscopic, jo ho vam dir aquell moment, però val la pena dir que havies estat nomenat com a artista revelació i com a millor disc de l'any 2017 pel grup Enderrock. Així és. I això em ve a col·lació del que explicava o comentava amb Josep Ramon Jabó. Jove, aquesta, l'interessant que és per un festival donar veu a les noves propostes, als músics revelació. És una oportunitat per tu, suposo, doncs estar en un festival com pot ser el Jazz Tardor o el Festival de Jazz de Barcelona o en festivals amb anomenada per realment sentir que tens la porta oberta a casa teva? Sí, diguem-ne que aquests són festivals importants i molt reconeguts a casa nostra, però també a fora. Per tant, diguem-ne que participar en aquest tipus de festivals doncs és sempre un plaer, és un honor i per tant encantat, i també encantat doncs de poder estar al Festival de Jazz de Lleida, que ja porta diguem-ne dècades allà, i per tant encantat d'estar allà i de poder presentar el disc Chromatic Heart. Recordem que a Lleida el Festival Jazz Tardor hi seràs el dia 21 de novembre. Prèviament estaràs a Granada també presentant, sí, aquest Chromatic Heart, i la primera presentació, la presentació oficial, en podem dir? Sí, és la presentació oficial. Estrenem, encetem el disc doncs aquí a Terrassa amb moltes ganes, perquè a més tinc una relació especial amb Terrassa. Quan vaig arribar a Catalunya, doncs la primera cosa que els van fer els amics és portar-me al Festival de Jazz de Terrassa. Coita. I per tant, clar, em va emocionar veure aquell ambient, doncs tota aquesta gent asseguda a la gespa, escoltant el jazz durant tot el dia, a més amb un clima doncs favorable, com per exemple la primavera, i per tant realment això em va emocionar i em va dir un dia doncs jo també hi seré, i per tant hi he estat ara més d'un cop, no, al club, i per tant amb moltes ganes doncs de tornar-hi amb aquest nou treball i fer aquesta exclusiva a la nova Jazz Cava. La nova Jazz Cava, el concert de presentació de Chromatic Heart serà la setmana vinent, el 6 de novembre. Ho faràs amb una formació interessant. Alguns d'ells són els mateixos músics que t'han acompanyat amb la gravació, d'altres, doncs, els que seran a partir d'ara pels directes d'aquest disc. Parla'ns una mica d'aquesta banda escollida. Sí, és una banda que m'aporta molt a nivell, primer de tot, d'inspiració. És una banda que m'aporta molt a nivell humà, i per tant aquesta fusió de l'esfera personal i l'esfera musical doncs fa que realment em senti molt ben acompanyat. Estic parlant primer de tot de l'Oriol Vallès a la trompeta, amb qui he gravat el disc, el Max Villavecchia al piano, el Giuseppe Campisi, un altre sicilià, sí, doncs al contrabaix, i el Ramon Díaz, doncs un bateria que m'ha
m'acompanya des de fa anys a la bateria. A la presentació del disc, però, portaré, per uns temes de gente, doncs portaré el Pol Padrós, amb qui doncs comparteixo molta afinitat i sobretot admiració de part meva per la seva forma de tocar la trompeta. Ja el vaig tenir al meu costat en el disc Calidoscòpic i per tant un plaer que pugi a l'escenari doncs el dia 6 de novembre a la Nova Jazz Cava amb mi i amb tots nosaltres per presentar Acrobatic Heart. Doncs Acrobatic Heart serà, avui ha estat al Jazz Club amb el seu màxim protagonista, amb el seu compositor i amb la seva veu també. Ha estat un plaer, Antus. Hem volgut repassar, ni que sigui fugazment, aquest treball, alguns d'aquests temes. I avui convidem a tots els que ens escolten a que s'apropin fins a la Nova Jazz Cava, que és un club perfecte per l'audició d'un projecte com el teu, i que gaudeixin en directe, que sempre és una cosa especial, no? La música en directe. Exacte. La pandèmia d'alguna manera ens ha privat de tot això. No hem pogut gaudir de la música en viu, no hem pogut gaudir de la cultura en general. Ara finalment tenim l'escenari allà, estem preparats perquè s'encenguin els llums, perquè s'engeguin tota la maquinària per reproduir doncs aquest so d'aquest nou disc i per poder-lo compartir amb tothom que ens estigui escoltant. Doncs allà estarem nosaltres per explicar-ho de nou al Jazz Club. Us deixem amb aquest Portrait, un dels temes també que tracta de, malauradament, una problemàtica que és molt vigent encara a casa nostra i arreu del món, com és la violència de gènere. Moltes gràcies per ser-hi i explicar-ho. Moltes gràcies a vosaltres. Mother, keep your faith, this frame's about to break.